Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat podran valorar per a Martorell Televisió el ple municipal de cada mes. Retracomptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions i reaccions. Així és com les formacions polítiques veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Oberta a tothom. Doncs aquest ple es van presentar dues mocions, una que hem presentat nosaltres conjuntament amb Movem, que és una moció que ens ve de la plataforma Afectats per la Hipoteca pel tema de la conversió de la Sareb en un instrument per garantir el dret a l'habitatge. Aquesta moció l'hem tingut de retirar perquè l'equip de govern ha presentat unes esmenes que no estan malament, però al final ens hem quedat que intentar consensuar-la per al propi ple. Després el Partit dels Ciutadans va presentar una moció que nosaltres també hem votat a favor, que és una declaració d'intenció perquè com a eina municipal no podem legislar en aquest sentit. Es tracta d'una subvenció en el tram d'IRPF que a l'Ajuntament nosaltres no podem fer res. Quan sabem que a Ciutadans a nivell nacional totes les mesures que s'han posat en marxa, per exemple, per reduir el cost de vida, ells han votat en contra. I avui aquí han vingut amb una moció que volen fer una subvenció de la part de l'IRPF a nivell estatal i, com he dit, que aquí com a competència municipal no tenim res a veure. Després, a la part de participació ciutadana, hem viscut que el comitè d'empresa de l'hospital ha fet acte de presència aquí fent una pregunta al president del patronat de l'hospital. Són unes reclamacions que han fet ells que tant afecten els treballadors com els usuaris i nosaltres estem totalment d'acord amb ells perquè sabem com està la situació en el centre de treball de l'Hospital de Martorell.